la ruta d'avui seguirem el curs de Rius de Llegenda per veure com es transformen a la Catalunya central el ferro, la fusta, el cuir i el paper. Des de Capellades fins a Cardona, passant pels tallers de cuir d'Igualada, els pallaires de Vic, la torneria de Sant Pere de Torelló i els forjadors d'Alpens. Acompanyeu-me en aquesta aventura plena de contrastos.